2 de l'equip local contra el Farners. Un altre partit d'aquests habituals de la recta final de la temporada, tot i que això pel que fa al Farners, ja que el Tona s'hi jugava la vida, el conjunt de Miquel Muñoz, que es retrobava novament amb el Farners. Recordem que la temporada passada ens va dirigir el conjunt de la Selva amb un resultat bastant solvent. Tot i això, el Tona es va avançar ràpidament 2-0. La necessitat de la part baixa va compensar la falta d'atenció, segurament, dels de Raúl Matito, que certament no tenien encara assegellada la permanència matemàtica, però certament una autèntica carambola d'aquestes rocambolesques hagués significat el descens de categoria. Veiem aquí com el conjunt del Tona aconseguia el 3-0. A partir d'aquí el Farners va reaccionar i a través de Toni Rossell i gairebé immediatament de Pitu Riar van aconseguir els 2 gols que posaven el 3-2 en el marcador, posaven una miqueta d'atenció en el Tona, intentaven dependre de si mateixos per tal de segellar la permanència abans que acabessin els partits i sense haver de dependre dels resultats paral·lels. Aquí veiem el segon gol, 3-2, tot i això el Tona aconseguiria definir el partit 4-2, finalment favorable al conjunt de Miquel Muñoz, que els donava, com bé comentava en Marc abans de la classificació, aquestes opcions de poder escapar-se del descens, però tot i això el Farners, un cop a vestuaris, va poder veure com el martinenc aconseguia empatar in extremis davant del Masnou, que juntament